quan vulguis. Naniano fa 53 anys que porta el timó de les golondrines del Port de Vila. Aquí el veiem amb el Corso, que es va construir l'any 88 sota la direcció del mestre de Xavi Vicent Costa i que pot dur uns 60 passatgers. Amb tants anys de servei, aquest mariner és incapaç de comptar quants viatges deu haver fet sense sortir de Vila. Fa 53 que estic aquí, posant els horaris i llevant horaris. I ha sigut una cosa que mai he volgut saber quants d'horaris n'hi ha cap de dia. El negoci el va arrencar el seu avi, Benjamín Costa, l'any 32, fa 90 anys, transportant materials de construcció entre Eivissa i Formentera. El meu abuelo carregava els marès a Formentera i per fer el viatge cap allà ja s'anava amb arena, s'anava amb grava, amb ciment, i aquests barcos, que n'han tingut diversos, el fin de setmana els posava uns bancs i la gent de Vila podia venir a estar a Talamanca. Amb el boom turístic, l'activitat es va orientar cap als visitants, amb un perfil de client molt familiar. Coneix la major part dels passatgers i avui encara li sorprèn algun turista de mitjana edat que li recorda que ja pujava les golondrines 30-40 anys enrere quan era un infant. Molta gent que et ve amb una fotografia diu, tio, que verdad, jo soy este, tu és ese, jo este. I així, així de vegades. I el Salvador va posar-se a plorar. Va plorar com un garrit de 7-8 anys, com era quan el vaig conèixer. Ja venia la seva dona, venia amb el seu garrit, es va fer una fotografia amb el garrit de Borelló en el timó també de nou. Amb tot el client familiar s'ha anat perdent i avui dia els creueristes representen el gruix del negoci, un sector que enguany té bones perspectives i vol igualar les xifres de les millors temporades, amb entre 300 i 400.000 passatgers al cap de l'any.